Hola! Som l'Alba i la Cleta i hem estat fent un voluntariat de 2 mesos a El Salvador amb Enginyeria Sense Fronteres. Com a enginyera m'agrada pensar que els meus coneixements serveixen per a alguna cosa més que per a la indústria, que podem aprofitar-los per aportar a les lluites socials i ambientals. Fent voluntariat, tinc més eines per repensar les meves postures polítiques a diari. Em motiva saber que treballem en xarxa per la justícia global. Abans de venir, ens van proposar 2 objectius principals. El primer, conèixer la realitat del Salvador en el seu conjunt, sobretot a nivell rural i comunitari. El segon, crear aliances i xarxa al país, per així arribar a altres formes de treball. Les aliances amb les que vam contactar per fer-hi voluntariat són ADES a Santa Marta, la Plataforma Global a Xochitoto i AQUA a Saragossa. ADES és una organització que treballa per l'apoderament comunitari rural, tot garantint la sobirania alimentària i el dret humà a l'aigua. És una organització per la justícia ambiental que històricament ha lluitat en contra de la mineria metàl·lica, pel gran impacte que té en les comunitats rurals. Utilitza grans quantitats d'aigua, la contamina, derivant en problemes de salut humana i fa que les comunitats es vegin obligades a desplaçar-se. L'11 de gener, poc després que haguéssim arribat al país, ens sorprèn la notícia que han detingut el director de l'organització, junt amb altres 4 persones afins a ADES. Aquest cas ens ajuda a explicar quin és el context polític en el que es troba El Salvador ara mateix. El 2019, Nayib Bukele va ser elegit com a president per majoria absoluta. Des de llavors, magistrats i fiscals han estat destituïts pel govern. La inversió en forces militars ha augmentat en un 70%, el nombre de presos s'ha doblat i s'han reportat 500 casos per vulneració a la llibertat d'expressió. Des de març de 2022, El Salvador es troba en règim d'excepció, un mecanisme legal que limita la llibertat d'associació i suspèn el dret d'una persona a ser degudament informada dels seus drets i motius d'arrest, així com l'assistència d'un advocat. Paradoxalment, la població està contenta ja que la violència i la inseguretat als carrers s'ha reduït notablement. Però les persones detingudes al gener estan sent perseguides per les seves postures polítiques, en concret en contra de la mineria metàl·lica, que té grans interessos econòmics al darrere. Llavors, havíem de prendre la decisió sobre com encarar la nostra estada de voluntariat. La persona amb qui ens estaven coordinant havia estat detinguda, podria haver més detencions i era perillós anar-hi. Finalment, decidim enfocar els nostres esforços en fer difusió i denúncia del cas a nivell internacional. Tornem a les aliances. AQUA enforteix els moviments de base rurals comunitaris per garantir el dret humà a l'aigua i una vida digna, però treballa en un abast territorial diferent a ADES. AQUA treballa des de la seva creació amb Enginyeria Sense Fronteres. Es va començar fent dissenys de sistemes d'aigua, tot construint pous i instal·lant bombes i canonades. Per escalar les solucions, es va dissenyar un pla director per l'abastament d'aigua i sanejament rural, primer per municipis i després per conques hidrogràfiques. Ara, les línies dels projectes van encarades a l'enfortiment de les organitzacions comunitàries que administren els sistemes d'aigua i en la sensibilització sobre el dret humà a l'aigua. Aquí ens trobem a la comunitat de Sant Antonio, a Comasagua. Estem mesurant el cabal de les fonts on la comunitat s'abasteix. Emprem un recipient on hi cap 1 litre d'aigua i comptem els segons que triga a omplir-se. Fem 3 mesures i després la mitjana. Quan ja tenim les dades, podem comparar-les amb les mesures que es van fer el 2012. Observem com ha canviat la quantitat d'aigua en els darrers anys. Valorem que la comunitat necessita construir un pou per abastir-se addicionalment de les aigües subterrànies. Aquí estem a Santa Adelaida, també al municipi de Comasagua. Estem identificant les problemàtiques amb les que es troba la comunitat, amb les persones referents a aquesta. Així, podem trobar finançament i adequar-lo a les seves necessitats. Ens expliquen que la cooperativa agrària que vam formar té deutes bancaris a causa de les males collites. Ens descriuen com es gestionen els residus i les accions de reforestació que estan duent a terme per recuperar el sòl erm. El canvi climàtic i els esdeveniments extrems podrien empitjorar la situació. També ens diuen que no hi ha un grup diferenciat que gestioni el sistema d'aigua. Cal crear-lo i enfortir-lo. En altres comunitats hem fet aixecament d'informació emprant una aplicació per fer enquestes. Hem pogut descobrir i utilitzar software que utilitzen les comunitats per administrar de manera més eficient les lectures de comptadors i la facturació d'aigua.
Per últim, i en el marc en el que estem aprenent, hem estructurat un postgrau conjuntament amb la Universitat Don Bosco del Salvador. El postgrau conté informació sobre l'organització comunitària rural per garantir el dret humà a l'aigua, el disseny eficient dels sistemes, la millora econòmica a través de la generació fotovoltaica i la millora i gestió de l'administració dels sistemes a través de les tecnologies de la informació i la telecomunicació. Tot això amb un enfoc transversal de drets humans i igualtat de gènere. Ep, no marxis, que queda l'última aliança. Plataforma Global es dedica a capacitar joves en incidència política. Ens va presentar el Comitè de Reconstrucció i Desenvolupament Econòmic i Social. A més, vam visitar una comunitat, la ràdio comunitària, el centre de salut i una comunitat amb un sistema de bombeig solar instal·lat. Vam fer un curs de legislació ambiental, on vam conèixer els problemes ambientals que afecten a nivell nacional. Això és tot, amics. Si t'ha motivat, pots participar al grup de voluntariat o estar alerta a les convocatòries per viatjar que surtin properament.